Cada any a ple hivern, normalment a mitjans de gener, es fa un cens a tota Europa per conèixer els ocells que estan passant l'hivern a les zones humides, als rius, aiguamolls, etc. A Catalunya es feia ja fa més de 30 anys, però Osona era un lloc que quedava vacant i uns quants de nosaltres, quan érem estudiants de biologia, ens vam animar i vam començar a fer aquest cens al Pantà de Sau i amb alguns altres espais, basses, etc. I amb el temps això va anar agafant cos i ara ja som ben bé una trentena llarga de persones que anem fent aquest cens de tot el Ter, des d'Ull de Ter fins als pantans de Sau, de Susqueda i del Pasteral. Ens subdividim per sectors i intentem que en un sol dia puguem conèixer quants ànecs hi ha, quants cors marins hi ha, quants gavians o altres ocells. I aquestes dades llavors les apleguem, les comparem amb els anys anteriors i a més també van a parar amb una base de dades dels ocells que hi ha passant l'hivern a Catalunya. Els aplega uns membres del Departament de Territori de la Generalitat i finalment ells ho passen amb una base de dades europea i es pot conèixer si van canviant els ocells un any rere l'altre. A les 8 del matí hem quedat davant del Museu del Ter i allà, en funció de les persones que érem, repartir-nos una mica les persones i deixem un cotxe a Roda de Ter, hem deixat un cotxe allà i hem anat pujant des de Roda pel Camí dels Pous fins aquí davant del Museu del Ter. I un altre cotxe a la Gleva i van baixant fins a Manlleu. D'aquesta manera podem anar sumant tots els ocellets que anem trobant per subsectors que tenim apuntats i no només podem comparar els ocells que hi ha en aquest sector de riu entre Roda i la Gleva, sinó que també podem anar veient com van canviant els ocells a cada sector més detallat del riu. Avui, aquest any, a principi de primers de 2021, el que hem vist és que, com que fa unes setmanes que ha fet molt fred, possiblement és un any en què hi ha menys ocells, hem de passar aquestes dades, menys ocells que altres anys. Hem vist bastants ànecs, hem vist bastants ocells aquàtics en general, però en comparació amb altres anys, segurament perquè el riu en alguns trams està glaçat i ha fet molt fred, aquests ocells s'han anat cap a la costa o cap més enllà, cap al sud de la península ibèrica. Però bé, tot i així hem vist ocells molt interessants, per exemple, cabussets, lluers, que és un ocell que li agrada molt alimentar-se de les llavors del vern, que és l'arbre més típic de ribera que tenim aquí, i n'hem vist uns quants centenars, i això és molt interessant. Hem vist alguns agrons blancs, etc. Hem vist una mica de tot i no només ocells, sinó també hem trobat uns quants rastres i caques de llúdriga, i això vol dir que el riu també s'està recuperant en quant a altre tipus de fauna més enllà dels ocells.